no hay que perder de vista... L'Hospital Son Llàtzer ha impulsat un nou sistema per tractar els malalts d'hepatitis C que pateixen algun tipus d'addicció. L'objectiu és eliminar aquesta malaltia a les illes. La novetat resideix en el fet que tot el tractament del pacient es du a terme a les unitats de conductes addictives de les illes. D'aquesta manera, és el sistema el que s'atraca el pacient i no a l'inversa. Els usuaris dels centres de conductes addictives tenen un perfil un poc peculiar que fa que tots aquests circuits moltes vegades siguin absolutament impossibles de complir. Llavors, el que hem fet ha estat desplaçar tot el sistema assistencial en el punt on aquests usuaris estan. Dins el primer any d'aquest projecte s'han cribat més de 1.000 persones, de les quals un 30% havia tingut almenys una vegada a la vida l'hepatitis C. Intentar esbrinar si aquest malalt l'hepatitis la té curada o encara la té activa. Per això el que se fa és, se li fa una punció al dit, com les puncions que fem per mirar la glucèmia o alguns anàlisis, i aquesta sang es posa en unes targetes. S'han detectat 124 malalts actius dins aquest primer any d'investigació. En vista al segon any de projecte, se centraran en els pacients que prenen metadona, un líquid que s'usa per desintoxicar addiccions a drogues com la cocaïna. El nostre objectiu per aquest any que queda és centrar-nos bàsicament a intentar aconseguir el cribat de tots els pacients que estan en programa de metadona, perquè sabem que dintre de les UCAS és el grup que té més incidència de la malaltia. Un 93% dels pacients ha aconseguit curar-se completament després d'acabar el tractament. No, porque antes le hacían...